Hola, bona nit. El Consell de Seguretat de l'ONU s'ha mostrat preocupat pels estrangers que encara estan retinguts a Kuwait i l'Iraq. Mentrestant, aquest matí ha començat l'intercanvi de presoners de guerra entre l'Iraq i l'Iran. Amb aquesta informació encapçalarem l'edició de nit del Telenotícies. Els Estats Units i la Gran Bretanya han començat a interceptar tots els vaixells que vulguin entrar o sortir de l'Iraq o Kuwait. George Bush ha dit, però, que utilitzaran la mínima força possible per fer efectiu el bloqueig. El rei Hussein de Jordània, després de tornar de Washington, encara no ha decidit si tancarà el port d'Aqaba a causa de la pressió al seu país favorable a Saddam Hussein i perquè vol saber si el bloqueig afecta l'entrada d'aliments a l'Iraq. Els primers 1.000 presoners iranians alliberats per l'Iraq han arribat ja a l'oest de l'Iran, on els han rebut una important delegació governamental. Les tropes iraquianes també han començat a retirar-se del territori iranià en compliment del pla de pau proposat per Saddam Hussein. L'explosió d'un cotxe bomba davant de la comissaria central de Burgos ha causat diversos ferits lleus i importants danys materials. El cotxe bomba ha explotat poc abans de les 4 de la tarda, quan a la comissaria no hi havia cap activitat, fet que ha propiciat que no hi hagi hagut cap víctima mortal. L'edifici de la comissaria ha quedat gairebé destruït i l'explosió ha afectat els cotxes i els edificis dels voltants. Segons el governador civil, es pensa que l'atemptat és de l'organització terrorista ETA. Els prínceps de Gales, Carles i Diana, i els seus dos fills han marxat avui de l'illa de Mallorca després de la setmana de vacances que han passat amb la família reial espanyola. Aquesta ha estat la quarta vegada que els hereus de la corona britànica han passat part del seu temps de vacances al Palau de Marivent de Palma. El Futbol Club Barcelona i el Benfica jugaran demà la final del trofeu Teresa Herrera. L'equip portuguès s'ha classificat avui per jugar la final en vèncer al Bayern de Múnich per 2-1. Res més per ara. Aquestes i altres informacions seran ampliades en el Telenotícies Nit a 2:15. Fins després. Bona nit.